La pregunta següent és sobre la regulació de la segona activitat en els cossos de bombers de la Generalitat, dels Mossos d'Esquadra i de les policies locals. La formula la il·lustre senyora Gemma Calvet, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. Conseller d'Interior. Aquesta és una pregunta que l'hem de situar en la funció que ha tingut aquest grup parlamentari d'Esquerra Republicana en aquesta legislatura en el marc de l'acord parlamentari on hem procurat que les polítiques de seguretat pública liderades pel Departament d'Interior, abans pel conseller Espadaler, ara per vostè, es faci un canvi important en el model de gestió des del punt de vista de dos conceptes. Un, des de l'eficiència, amb una vessant de la seguretat pública profundament democràtica, arrelada en conviccions humanitàries però també d'eficiència policial, i d'altra banda, amb la capacitat d'obtenir de la voluntat política i de les sinergies amb els treballadors públics la màxima expressió d'aquesta concepció de la seguretat pública. Exemples d'això han sigut la creació del comitè d'ètica, la comissió on es van prohibir les pilotes de goma, tot el treball entorn al 112, però hi ha hagut un aspecte que hem treballat conjuntament tots els grups parlamentaris, que és d'aquesta pregunta. És l'aspecte vinculat al reconeixement de tots aquells treballadors i treballadores de l'àmbit dels Mossos, dels bombers i de les policies locals que, fruit de circumstàncies esdevingudes per malaltia o per accident laboral, han entrat en una situació de segona activitat que encara no està regulada. S'ha entrat una proposició de llei signada per tots els grups i hi ha uns compromisos adquirits amb aquest sector. Quines són les actuacions des del Departament que s'estan duent a terme en relació a aquests compromisos? La paraula per respondre l'honorable senyor Jordi Jané, conseller d'Interior. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, senyora diputada, per aquesta pregunta que ens permet, com a govern, compartir una situació que no està ben resolta. Efectivament, la regulació de la segona activitat amb els cossos de bombers, el cos de Mossos d'Esquadra, la policia local, està generant situacions no volgudes que han portat fins i tot a que tots els grups parlamentaris d'aquesta cambra hem presentat de manera conjunta el passat 13 de juliol una proposició de llei que cal afrontar des del consens, des del rigor tècnic, i cal afrontar també intentant que doni resposta a controvèrsies generades, a greuges comparatius que poden donar-se i que doni també resposta adequada també davant l'Administració de Justícia, perquè coneix perfectament la senyora diputada que hi ha persones que legítimament han plantejat els seus drets en aquest àmbit i que han tingut sentències judicials i, per tant, hem d'actuar i ho hem de fer des del consens i això serà, efectivament, a partir de la propera legislatura en què el nou Parlament de Catalunya i el nou govern, des d'aquest consens, hauran d'afrontar aquesta necessària regulació. Té la paraula la il·lustre senyora diputada. Gràcies, conseller. Acabem de signar efectivament un document de compromís polític, tots els grups parlamentaris, on aquesta sigui una prioritat en la propera legislatura, però entretant es poden prendre mesures. De fet, els tribunals estan donant la raó en els reclamants i, de fet, localitzar un lloc de treball on s'adapti a les circumstàncies de les persones i permetre l'ús de l'uniforme o restituir la dignificació en molts casos són decisions que segurament no són impossibles de prendre a curt termini. I aquestes són les decisions que li demanem i són les que ens hem compromès juntament amb vostès davant del col·lectiu a que siguin impulsades. Creiem fermament que aquests gestos de voluntat política són els que de vegades mouen dificultats administratives de la dinàmica de la pròpia burocràcia o de la tecnocràcia en la que moltes vegades es mou lentament l'administració. I és aquesta voluntat política la que li vam demanar per la indemnització de les víctimes de pilotes de goma i avui li demanem i creiem que segurament compartim aquesta voluntat que en aquests propers mesos es facin gestos de reconeixement en aquests professionals. Moltes gràcies. Té la paraula l'honorable conseller. Gràcies, senyora presidenta. Senyora diputada, compartim el diagnòstic. Es poden fer actuacions puntuals. Des de la Conselleria d'Interior, d'acord amb la Direcció General de la Policia, intentarem, a l'espera d'aquesta reforma legal, veure quins passos podem donar. Però és molt important fer bé la reforma legal. No podem donar passos sense una empara legal sòlid. Per això és important
que els diversos grups parlamentaris hem acordat que ho farem la propera legislatura, que ho farem escoltant a tothom. Els col·lectius afectats, sí, però també el Departament d'Economia, perquè això té, evidentment, unes repercussions pressupostàries i amb l'organització dels serveis. Ho farem també escoltant el Departament de Governació i de Funció Pública, perquè té també i pot generar uns greuges comparatius en algunes situacions que siguin idèntiques. El que regulem amb la segona activitat, en determinats supòsits, pot atorgar un dret davant d'una situació que sigui idèntica a un altre cos funcionarial i, per tant, hem de fer-ho de manera correcta. Hi ha un decret de l'any 2008 d'aquesta segona activitat i més de 50 agents dels Mossos d'Esquadra donen tasques de suport a l'activitat policial. Però precisament la pràctica d'això ens esperona a fer-ho més bé la propera legislatura.